Vale, doncs nosaltres som la Belén, que és R2 del Cap Sud, l'Anna, que és R3 del Cap Sant Cugat, i jo, que sóc l'Elisenda, que també sóc R3 de Sant Cugat. Us parlarem sobre els trastorns del son en la gent gran i hem escollit aquest tema ja que els trastorns del son en la gent gran són una síndrome geriàtrica amb alta incidència i prevalença. Hi ha alguns estudis que diuen que més del 50% de la gent gran expressa problemes relacionats amb la son. I bueno, és conegut que amb l'edat es produeixen certes modificacions a neurotransmissors que provoquen una major latència per iniciar el son, més despertars intrasons i major alternància son-vigília, que provoca una disminució de l'eficiència del descans. És a dir, disminueixen les fases d'ones lentes i REM, que són les que correspondrien al son profund i reparador. Llavors, aquest mal descans provoca una alteració en la qualitat de vida, tant dels pacients que ho pateixen com dels familiars o cuidadors. També cal destacar que entre el 35 i el 45% de les prescripcions d'hipnòtics són en gent gran i s'ha de tenir especial atenció a les interaccions farmacològiques i possibles adversos que es donguin en aquest grup d'edat. Llavors, per deixar una mica clar abans de començar l'estructura del son, cal recordar que el son normal es composa d'uns 5 o 6 cicles que van alternant totes aquestes fases. El 75% del temps engloba el son no REM i el 25% del temps el son REM. El son s'inicia amb les fases 1 i 2, que són les de son superficial. La primera fase en els joves dura només un 5% del temps aproximadament, però en la gent gran, com havíem comentat, s'allarga fins a ocupar el 12-15%, triguen més temps en poder dormir-se. Llavors, les fases 3 i 4 serien les corresponents al son profund, en la que es detecten les ones delta i es produeix el son reparador. I el 25% restant és el que correspon a la fase REM, que també s'anomena com a son paradoxal, ja que és quan es dona la màxima relaxació muscular, però al mateix temps l'activitat elèctrica cerebral és màxima i es produeixen els coneguts moviments oculars ràpids. Llavors, amb l'edat, el temps total de son es manté constant, però disminueix el temps de son nocturn i augmenta el temps de son diürn. També augmenta, com ja hem anat comentant, el temps fins poder dormir-se i augmenten els despertars nocturns. Tot això provoca una disminució del rendiment del son i també cal destacar que amb les fases aquestes que hem repassat, disminueix el temps que passen en fases amb temps de son reparador, que serien les corresponents a 3, 4 i el REM. Llavors, els trastorns del son es classifiquen principalment en les disòmnies, les parasòmnies i els trastorns del son associats a malalties mèdiques o psiquiàtriques. Les disòmnies són aquells trastorns en els que es produeix una alteració de la qualitat i la quantitat i de l'horari del son. Els exemples principals serien l'insomni, la hipersòmnia, la narcolèpsia, el SAS i els trastorns del ritme circadià. Pel que fa a les parasòmnies, es produeixen conductes anormals associades al son. Llavors, aquests serien els malsons, els terrors nocturns, el sonambulisme, el bruxisme o les somnilòquies. Ara l'Anna ens explicarà l'insomni, que és la patologia més prevalent, i després la Belén ens farà un repàs de la resta. Començo jo amb l'insomni. Disculpeu-me si em veieu nerviosa, és que normalment les faig de peu i això d'estar asseguda em costa una miqueta. Llavors, és el trastorn més freqüent i el que ens trobem molt a la nostra pràctica clínica. Té una prevalença entre un 10 i un 15% i, com el que ha dit la meva companya, amb l'edat doncs, es pot arribar a augmentar fins a un 25%. I és una patologia que normalment banalitzem o considerem la gent, la societat la considera a vegades normal. Allò que et trobes al veí i li expliques, mira, és que no dormo bé. I diu, ah, mira, això és que és per l'edat. Mira, a tots ens passa, a mi també. I a nosaltres, com a professionals del món sanitari, això, quan un pacient ens diu doncs, que no té una bona qualitat del son i que no és reparador, això ens ha de fer saltar una petita alarma, què està passant, no? Ja que l'insomni doncs, augmenta, com bé diu, el risc de caigudes, hi ha una disminució de la qualitat de vida d'aquest pacient. Això també pot comportar una menor productivitat, que en aquest cas, vale, sí, són pacients de 65 anys en amunt, però són gent jove i gent amb una vida molt activa i també hi ha més risc de deteriorament cognitiu i limitacions funcionals, que sembla o no, és una cosa molt important. Res, quatre pinzellades amb més o menys per saber què definim com a insomni. Seria aquesta queixa subjectiva per part del pacient, que té una insatisfacció en la quantitat i la qualitat del son,
que s'associa a un o a més d'un dels següents símptomes, que seria la dificultat per conciliar-lo o la dificultat per mantenir el son, que té despertars freqüents al llarg de la nit, més de 2 o 3, i que té o espais de vigília de més d'una hora al mig de la nit, o també que es desperta massa d'hora al matí i que llavors no pot tornar a conciliar-lo. Això li provoca a ell un malestar, un significatiu i un deteriorament en la seva vida laboral, social i altres àrees que ell consideri, que això li ocorre 3 vegades a la setmana, serien 3 nits, i com a mínim 3 mesos. Aquí definiríem si és agut, crònic, depenent de la duració, però que a vegades les eines que tenim serveixen tant per un. I tot això el que ara veurem és que no s'expliqui per cap medicació que s'hagi afegit recentment, que no hi hagi algun trastorn o que ell tingui algun consum d'alguna substància que ens pugui explicar. Llavors, el més important, crec que és la base de l'insomni, és una història geriàtrica integral. Tenim el pacient davant de la consulta, s'asseu davant nostre, ens explica el problema i no només ens hem de quedar amb els antecedents mèdics, com moltes vegades és el que deixem anotat, i que seria com l'ideal a les nostres consultes, però que sé que a vegades és molt difícil, que no tenim temps, però tenim l'avantatge de que moltes vegades aquest pacient ja el coneixem i sabem una miqueta, no?, altres àmbits de la seva vida. Llavors, seria important fer una mica la valoració també a nivell funcional, sociofamiliar, si hi ha suport de la família, si no, i com està també cognitivament aquest pacient. Això seria l'ideal, i que moltes vegades ho fem, però ho tenim a trossos. Llavors, hauríem de centrar-nos en que ens expliqui què està passant amb el son. Quina és la cronologia, la duració, quan s'inicia, com afecta el seu comportament, si té alguna clínica acompanyant, que ara en parlarem. I també el que podem demanar és el diari del son, que seria una eina que ells mateixos també poden trobar a internet, a Google, ho poden descarregar, i són simples que ell vagi anotant la informació, com si fos un mapa de l'atenció, a quina hora se'n va dormir, a quina hora es desperta, quants despertars ha tingut a la nit, quan va sopar el dia abans, si ha pres cafeïna o alcohol la nit abans, i tot això ens ho pot aportar a la consulta i nosaltres veure si hi ha alguna d'aquestes coses que puguem modificar. L'exploració física hauria de ser completa i les proves complementàries no són habitualment de rutina, a no ser que tinguem alguna orientació diagnòstica i anem a buscar aquell diagnòstic. Però això ho deixaríem per més endavant. Llavors, això és més o menys el que ja hem dit, val? Ho deixem aquí perquè us ho pugueu llegir, però bàsicament són definicions que estan a totes les guies, que segons l'etiologia si és primari o secundari, pel temps de durada agut o crònic que ja hem comentat, i si és de conciliació, manteniment o és un despertar precoç. Altres coses que a tenir en compte és el que hem dit, que si és secundari, hi ha moltes malalties, hi ha trastorns mentals, molts fàrmacs, que si ens posem a explicar-ho aquí no sortiríem fins demà, ho deixem aquí perquè ho llegiu, i que tenir-ho en compte, revisar-se sobretot les prescripcions dels pacients quan apareixin a la consulta i fer una bona anamnesis i coses d'aquestes que ens aniran sortint i que molt probablement no hi ha només un factor contributiu, sinó que són múltiples d'aquests que nosaltres haurem d'anar un per un intentant-lo ajudar a trobar les solucions possibles. Altres eines que podem trobar són, per exemple, preguntes d'enquestes que ens indicaran depenent de quin tipus d'alteració ens refereix. Si, per exemple, li dificulta agafar el son, pensem que hi ha algun component més ansiós, que té molta somnolència diurna, pensem en un SAS. Depèn del que ell ens vagi dient, que això dependrà de cada pacient, nosaltres podem anar a fer un diagnòstic diferencial. I llavors aquí són algunes preguntes que ens poden ajudar i que ho trobareu a moltes guies. El tractament, l'objectiu, és aconseguir que hi hagi un augment de la quantitat i de la qualitat del son i millorar que la funcionalitat diurna d'aquest pacient. El que hem dit, etiològic, si hem trobat diverses causes o alguna causa en concret en aquell pacient, ho tractarem. I, a més, no només aquella causa, sinó, a més, el que hauríem de fer és també un tractament no farmacològic, el de primera línia serien mesures higièniques, analitzant, no?, l'ambient d'aquest pacient, que després també ho comentarem breument, i també podem fer la teràpia cognitivo-conductual. La teràpia cognitivo-conductual són aquestes mesures, eines que tenim, no?, per intentar anar a buscar el que serien... factors conductuals, factors que contribueixen a la cronificació i al manteniment d'aquest insomni. Per exemple, un d'ells seria això que associés només el llit i el dormitori amb anar a dormir. Altres també serien les mesures higièniques que ara llegirem, que són petites coses, per exemple, que no tingui televisors, que no tingui tablets, que no tingui el mòbil allà arran del llit, que només hi vagi quan se'n va a dormir.
que si és, a mitjanit es veu que no s'acaba de dormir, que no es quedi donant voltes al llit, que això a vegades provoca molta ansietat i si acaben recreant, que s'aixequin, que vagin a fer una activitat relaxant, que es prenguin alguna cosa, alguna infusió o alguna cosa, i que ho tornin a intentar quan tinguin son. Això serveix, s'ha vist que sí, que la teràpia cognitivo-conductual serveix i hi ha resultats a llarg plaç, que ens pot beneficiar en una etapa, en una població més gran, que és la que veiem al nostre cap, que podem disminuir o intentar no col·locar un hipnòtic de primeres, sinó intentar doncs, totes aquestes eines abans de posar-li una nova medicació. El nostre dia a l'atenció primària, a vegades és difícil. Tenim consultes supercurtes, el següent pacient ens espera a fora i a vegades no és el lloc ideal i no tenim el temps ideal per dedicar-hi a aquella persona. Les mesures higièniques, que són les que més o menys hem anat comentant, també us les deixem aquí perquè us les podeu llegir, però bàsicament a vegades jo crec que això ja ho diem tots i les coneixeu perfectament, i que no faci migdiades llargues i el que ja hem dit de la televisió, que això és una nova moda que està apareixent, i sobretot en torn silenciós, sense llum, val? Que totes aquestes coses són importants encara que no ho semblin. Llavors el tractament farmacològic ja seria que hi ha múltiples opcions. Hem de saber que ens quedi clar que cap d'aquests és a llarg plaç, que poden aparèixer efectes adversos i que contribueix a la polimedicació. I una de les coses que hauríem d'intentar i enfocar en pacients de més de 65 anys és intentar anar fent de prescribing, anar traient coses que veiem que no siguin necessàries a la recepta. Això doncs, a vegades ens costa, no ho veiem i és cert que doncs, hi ha moltes medicacions que estan a la recepta que el pacient diu no, això ja no m'ho prenc. Doncs tot això s'hauria d'anar intentar retirant. Val? Les benzodiazepines, val? És un dels tractaments que més col·loquem a la recepta. L'any 2015 aquí a Catalunya un 6,2% dels majors de 65 anys tenien una benzodiazepina a la recepta. Les d'acció ultracurta sí que creen un més dependència i no serien les més adequades a utilitzar. Les d'acció llarga en gent gran també s'ha vist que a vegades amb l'edat el canvi de metabolisme pot fer que aquestes s'acumulin més a l'organisme i també que hi ha més sensibilitat amb els receptors GABA, que són els que fan que hi hagi més predomini d'atàxia, deteriorament cognitiu, més sedació, més risc, perdoneu. I que tot això també pot portar a un augment del risc de caigudes, que en aquesta edat doncs, és una cosa que òbviament s'ha d'intentar evitar. Llavors, si hem de posar una benzodiazepina, intentar prioritzar l'adacció curta a mitja, com l'ortidal, l'oracepam o l'ormetacepam, amb dosis més baixetes, i provar-ho. Sobretot, una de les coses que crec que és important és, i que ens ajuda a facilitar tot, és quan li prescrivim al pacient la medicació, comentar-li sobre quina durada tindrà aquest tractament, perquè no es pensi que és una durada que és ja per sempre, sinó dir-li exactament més o menys quan durarà i que segurament se li haurà de retirar, que no és crònic. Més que res perquè si som nosaltres mateixos o un altre company que li ha de fer la retirada del fàrmac, que no es trobi amb algun malentès o algun conflicte entre mitja i pacient, sinó que ja es vagi com aplanant una mica el terreny. I llavors és intentar-lo anar retirant un 10-15% cada 2-3 setmanes i anar controlant sobretot si hi ha síndrome d'abstinència o si hi ha un insomni de rebrot. Llavors, hi ha altres fàrmacs, que no benzodiazepínics, com el felpidem, si veiem un pacient que doncs, potser a vegades amb una mica més de dertafina, i també altres serien els antihistamínics, que a vegades pot comprar la dormidina a la farmàcia, antipsicòtics com altres més naturals la melatonina i el triptòfan, i més vegetals, valeriana, la passiflora o la rosella de Califòrnia, i ara tenim hi ha la moda dels olis, també he vist bastants quines, sobretot gent que té accés a Google, d'olis per relaxació, alguns amb banys, amb massatges, que això en principi doncs, són tècniques de relaxació. L'únic que m'agradaria comentar abans d'acabar i deixar-li la paraula a la Belén és que tot i això, totes aquestes coses més naturals, està oberts al pacient que si ell ho vol experimentar, que us ho parli amb vosaltres, no us poseu d'ús i d'allò, perquè llavors el pacient no us ho comentarà i és important que hi hagi aquesta comunicació, perquè tot i així són medicacions, són fàrmacs, són substàncies i que es poden acumular al cos com qualsevol altre i és valorar doncs, això que no tingui algunes altres medicacions que facin interaccions, que no hi hagi insuficiència renal o alguna insuficiència hepàtica, que sigui una contraindicació d'això, com moltes vegades ells s'ho prenen i com és natural no passa res. És intentar que hi hagi aquesta comunicació i ens quedem tots, ho sabem i ens ho revisem tots. I ja està, li passo el moment.
Vale, yo voy a comentar los otros trastornos del sueño, que son las disomnias por movimientos durante el sueño, que está el síndrome de las piernas inquietas, los movimientos periódicos de las piernas durante el sueño, después las disomnias que están en SAS, la narcolepsia, y las parasomnias que están en sonambulismo, los terrores nocturnos, las pesadillas y el bruxismo. Empezamos con el síndrome de las piernas inquietas, que se caracteriza por la presencia de inquietud de las piernas. Se lo describe como una sensación muy desagradable en las piernas, como agujas, dolor, rampas, y esto evita que estén moviendo y tienen que estar todo el rato moviendo las piernas. Es bastante prevalente, de un 5 a 10% en adultos mayores de 80 años, y cuando tengamos un paciente que tiene este síndrome, hay que buscar sobre todo deficiencia de hierro, vitamina, también se asocia a diabetes, hipotiroidismo, insuficiencia venosa crónica, y muchas veces también se produce a los fármacos. El tratamiento principal son los agonistas dopaminérgicos y cuando el tratamiento no funciona hay que hacer un estudio por eso. Tenemos un tratamiento farmacológico antes de empezar con el farmacológico, que es suprimir el alcohol, la cafeína, el tabaco y reducir el estrés. Muchas veces hay fármacos que empeoran este síndrome, que los neurolépticos y los tablopiantes, la fenitoína y el litio. En cuanto al tratamiento farmacológico, los agonistas dopaminérgicos, la levodopa, las benzos, los antiepilépticos y los opioides como el tramadol. Aquí os dejo una lista de para los que es utilizar. En cuanto a los movimientos de las piernas durante el sueño, son contracciones y rítmicas propias de las fases, es decir, del principio del sueño, de las fases 1 y 2. Y es muy frecuente también en mayores de 65. Muchas veces está asociado al síndrome de piernas inquietas y por eso se trata también con analgésicos. En cuanto al síndrome de apnea y hipopnea del sueño, es un síndrome caracterizado por la presencia de una alteración de la vía aérea durante el sueño, que puede ser por una obstrucción o por una acción de la vía central de forma neurológica, que hace que movimientos respiratorios del sueño estén alterados, podamos ver una desaturación y microdespertares. Entonces el paciente puede decir que no tiene un buen descanso, que tiene hipersomnia diurna y que tiene un no reparador. Aparte de que vamos a ver que el paciente tiene una hipersomnia, es importante diagnosticarlo porque tiene las comorbilidades que son la hipertensión, enfermedad vascular cerebral, también se pueden dar apneas nocturnas en pacientes que ya han tenido IAMS previos, se pueden dar arritmias cardíacas, muerte súbita y sobre todo, debido a la hipersomnia, accidentes de coche. Entonces, puede darse el SAS de forma obstructiva, en la que la vía aérea es la que está afectada, hay algo que está obstruyendo la vía aérea, entonces los movimientos respiratorios no están altos, pero sí que está alterada la vía aérea. En el SAS central vemos que es afectado el impulso nervioso, entonces vemos que la vía aérea no está alterada, pero sí que vemos que los movimientos respiratorios son los que están alterados. Y luego está la forma mixta, que es muy común. Entonces, el SAS activo por la noche, sobre todo los familiares y el paciente, te contarán historias de ronquidos, pausas de respiraciones. Y por la mañana te dirán excesiva somnolencia diurna, cefalea, alteración de la personalidad, cambios de humor. Y en la central veremos síndrome de fibrilación alveolar, clínica de insuficiencia respiratoria, embolia. Entonces es muy importante diagnosticar. Es importante hacer una buena clínica porque muchas veces, como son pacientes haciendo mayores, van asociando que es no estar cansado. Entonces, es importante dar la escala Epworth para ver si la hipersomnia que tienen es patológica. También es importante hacer una buena exploración física, ver constantes, si el paciente es de estatura, ver el IMC, ya que se asocia muchas veces a pacientes obesos. Hacer una exploración general, el cuello, si es voluminoso, ver que no haya ningún geo, hacer una auscultación cardíaca y ver si hay algún déficit neurológico. Todo esto nos va a ayudar, pero la principal herramienta que te da el diagnóstico es la polisomnografía. Lo que pasa que para que hagan la prueba lleva mucho tiempo y es costosa de realizar.
En cuanto al tratamiento, sobre todo antes de iniciar el tratamiento médico y el quirúrgico, que es en el último lugar, sobre todo utilizar medidas higiénico-dietéticas en pacientes obesos, que hagan una dieta en la que disminuya la ingesta, sobre todo tóxicos, el alcohol disminuye el tono de la boca, entonces la lengua se deprime, entonces se obstruye más la vía aérea. Puede ayudar a dormir de cúbito lateral y en el tratamiento médico tenemos el tratamiento principal, la CPAP y la BIP, el oxígeno si existen desaturaciones, dispositivos intraorales. El quirúrgico debe ser la última opción. Y paso a la narcolepsia, que es un trastorno crónico que se caracteriza por una somnolencia extrema diurna y que puede llevar a ataques de trastornos del sueño. Se da muchas veces en gente joven, tiene factores genéticos asociados. La clínica son ataques de sueño repentinos que muchas veces se desencadenan por sentimientos, a lo mejor están y de repente tienen un episodio, es asociada a cataplegia, parálisis del sueño y alucinación. El diagnóstico también es clínico y la polisomnografía y el tratamiento son antes anfetamínicos. En cuanto a las parasomnias, tenemos diferentes tipos. Son el sonambulismo, que se da en sueño, en la fase 3, muy característico de ellos, y muchas veces desaparece con la adolescencia. No hace falta utilizar tratamiento. El sonambulismo es cuando el paciente ha dormido y de repente se levanta y hace una acción, pero el paciente en ningún momento está despierto, está dormido. Muchas veces es diferenciar entre las pesadillas y los nocturnos, pero hay alguna característica en la que se utiliza para diferenciarlo. Los terrores nocturnos de estrés también se asocian en niños. Lo característico es que cuando tienen el terror nocturno hacen un periodo de agitación, mucha sudoración, una expresión de pánico, cuesta despertar al paciente y el paciente se despierta, no se acuerda de ningún episodio pasado. Al contrario que en pesadillas, el paciente no está muy agitado, no puede despertarlo cuando tiene el episodio, puede recordar perfectamente la pesadilla que ha tenido. El bruxismo es el movimiento de rechinar de los dientes, que es muy molesto, sobre todo para los compañeros que duermen al lado, y es muy característico de pacientes jóvenes con estrés. Es muy útil utilizar nocturnas. En conclusión, el trastorno del sueño es una patología de alta prevalencia en la edad geriátrica, siendo el insomnio frecuente. En pacientes que van se va alterando el patrón y por eso se produce el insomnio. Todo, antes de utilizar cualquier fármaco, mejorar la higiene del sueño. Y sobre pensar en un paciente que nos cuenta las historias de ronquidos, hipersomnia, obesidad, hipertensión, tendría que hacer pensar en la apnea del sueño. Y el síndrome de las piernas inquietas, el principal tratamiento son los agonistas dopaminérgicos. Gracias.